Les agències de viatges són un sector fonamental dins del turisme. Amb 9.500 punts de venda a Espanya, ofereixen prop de 70.000 llocs de treball. Se senten els grans oblidats d'aquesta crisi perquè les ajudes que estan rebent són molt poques i les restriccions a la mobilitat empitjoren les expectatives de venda. No tenim una prohibició expressa de tancar el nostre negoci, com tenen els companys dels bars i restaurants, però sí que les restriccions a la mobilitat porten que les nostres vendes siguin pràcticament nules. És un sector fonamental en el turisme, perquè nosaltres en Espanya no només tenim el turisme receptiu, sinó que també emitim turisme i creem molts llocs de treball perquè interactuem en transportistes de viatges, transportistes de viatges per carretera, en asseguradores, en hotels, en restaurants, en bars, i creem llocs de treball, a part de les llocs de treball que depenen de nosaltres. D'aixòs 9.500 punts de venda, 70.000 treballadors, dels quals més o menys un 75% eren assalariats, un 25% eren autònoms, i se calcula que un 20% del total de 70.000 ha tancat ja les portes, dels 9.500 punts de venda han tancat ja un 20%, i s'espera que a final de 2021 la xifra alcance el 80%. Les agències de viatges s'han unit per lluitar i donar visibilitat al moment que travessen per poder salvar al sector, reclamant ajudes directes, pròrroga dels ERTEs, abstenció del pagament de les quotes de la Seguretat Social dels empleats en ERTE, entre altres mesures. Per aquest motiu, el passat dijous, les agències de viatge decidiren tornar a manifestar-se i van recórrer en cotxe els carrers de València per a denunciar la situació crítica que travessen des que va començar la pandèmia. L'important és que ens unirem per fer-nos visibles, perquè som la cara oculta, som els grans oblidats del turisme. Entonces nosaltres ens hem unit per donar visibilitat i per reclamar el que pensem que es podria ajudar a mantenir tots aquests llocs de treball. Reclamem ajudes directes al sector per a poder aguantar els mesos mentre les restriccions ens impedisquen la nostra activitat. Demanem la pròrroga dels ERTEs durant l'any 2021 per a que els nostres treballadors puguen seguir. Demanem també l'exempció de les quotes de la Seguretat Social d'aquests treballadors i que no compute el seu paro, ¿vale? La seva prestació que no correga. Demanem també la modificació del contracte de viatges combinat, perquè ens deixa a nosaltres en una posició que a nosaltres es reclamen els clients els diners, sin embargo, els proveedors i les companyies aèries, els grans, no tornen els diners als seus passatgers que no han pogut disfrutar del viatge. Es juntarem en diverses ocasions en València, a peu, però degut a l'escalada de casos del coronavirus van decidir fer-ho motoritzat i la veritat és que va tindre prou d'èxit. Es van juntar en València més de 1 centenar de cotxes, microbús, un autocar, dels companys del sector. Farem la manifestació per als principals carrers de València. La policia se va portar genial, la gent quan ens veien els cartells reivindicant les ajudes i reivindicant, es donaven compte de que sí, de que és un sector que està ahí, que ningú mos veu, però que estem ahí, que formem part del turisme i a més una part molt important, i al final pues, tots tenim el mateix objectiu comú, que és sobreviure a aquesta crisi el millor possible i sobretot no perdre els llocs de treball que tenim i nostres i dels nostres treballadors, clar. El sector fa uns 10 mesos que no ingressa pràcticament res. Necessita més ajudes tant del govern central com de l'autonòmic. Amb ajudes tan puntuals, molts no podran mantenir les agències obertes i afecta a un gran nombre de treballadors. A més, les agències de viatges com emissors de turisme involucren a altres sectors que també es veuen afectats.